Vale, aguanta, que está grabando. A mí. ¿Me tienes la guarra antigua? La guitarra de tan apretada está ahí. No, sí, está así ahí. La garantía. La garantía de Magrisa. No, hay un problema. La puta que grande. Hostia, los grupos pequeños, Es que vine y posar-me i demanar-me... Yeah. Ximo, o fas algo interessant o canvia de pel·lícula, No, pero no te les festes muy este rellonche, Però va o no va? Però si em pensava que anaves a posar-li l'aeroport dalt. La puta, ¿y a dónde enclave yo el metal? David, o el rellotge o el metal ahí, a la polla. Era un besito, ¿no? Vés a veure. Ahí està el besito. Que llàstima que se n'ha anat a l'Ibe, que l'havíem gravat encara enculant ahí contra la barana. Al final se va a decir que... Esto me va a apoyar. Se n'ha anat perquè s'ha assustat la criatura. No me l'has dedicat per darrere, hòstia. Tens que dedicármelo per darrere. Pero la cabeza de bolsa te dedique a la Espera que acabe de fer un barrido per veure com li ho dedicava per darrere. Un què? Un barrido. Això és tecnologia punta. Vaig fer un picado. Espera, que estic trencant ja el rellotge. Espera, com va això? Que estic llevant-li... Ei! Que sí. Tu, pakistaní! Saluda perquè es veja que estàs dinant també així. Álvaro no feia falta treure-lo més, però en fi. Raulet, saluda. Això no sé si té zoom o no, jo no sé gastar. Menos 10 menos 10. Capità. El capità i la favorita. Va, saludeu. Jonfre, per si l'any que ve no estàs. No, vull dir, no estàs de que t'esfaena o alguna cosa. Jo no he parlat tampoc de que t'hagis de morir. A veure, Migue, toca'm un algo. Ahí t'ha vist bé. I Jordi Faes... Vosaltres no s'ho creu, però tot això està gravant-se. O que no sé si va directe al YouTube o passa antes per... Directe, cabrón este... Mira, anem a gravar-la a la d'allà la gravem per d'ací 10 anys. Mira, podia fer faena. Vale. Va, David. Tu imagina't... Va. És que no la trobe. Això és l'amenaça fantàstica. Va, David, hòstia, no te cortes. Una hora. Graba el reloj de medida. Va. Me l'ha firmat la garantía. A veure, gravem això i que quede ahí. Que quede constància. International Warranty. Espera't. Warranty. Pega-li la volta. ¿Qué me lo ha omplito o qué? Que me verdad que soy un fill de puta, una cosa així, però... No vaig a dir res. Però tapa't el cul esta nit perquè... Però la tinc firma, Tens ahí una llicència perquè cada volta que el vegin t'arreglen. Grava. 49,95. El mateix preu que tenia el meu que em vau regalar l'any passat. Que això és preu fijo. El rellotge de pel·lícula. Bueno, què fem? Tienes la guitarra, Tu ja tens prou. Ja si prou en el YouTube, jo sí. Ja podem parar. Ahora, que para que Saúl diga que grava Ernest. ¿Por qué?